En una societat tan complexa i canviant com la nostra, orquestrada per un perillós fenomen anomenat globalització, l'acció comunitària sorgeix en la majoria d'ocasions com la vacuna idònia per a contrarrestar els seus efectes. L'individualisme, la pèrdua de les xarxes de solidaritat naturals, la depravació del territori i de la riquesa cultural, entre d'altres. Però, per entendre millor aquest fenomen, cal preguntar-se, en primer lloc, què entenem per comunitat i, més concretament, com hem de veure la comunitat. Des d'una perspectiva més bé pragmàtica, quan parlem de comunitat més enllà de la definició territorial o administrativa, amb comunitat ens referim a una agrupació de persones que es construeixen conjuntament a partir de les dinàmiques socioculturals compartides dins d'un territori delimitat. L'individualisme amb el que amenaçàvem al principi és una d'aquestes influències que, de manera progressiva, ha anat reconvertint l'estructura de les societats actuals. Els canvis en les dinàmiques i en els processos de socialització han produït una desintegració de les comunitats en partícules socials totalment individualitzades. Aquesta mena d'atomització social ha provocat un efecte de desafiliació i desarticulació de les xarxes de solidaritat comunitàries, que han estat sempre elements de protecció i inclusió social naturals per a les persones. Alguns efectes d'aquest individualisme, fins i tot, podem identificar-los a dia d'avui quan treballem amb adolescents i joves. L'acció comunitària, llavors, emergeix com a resposta a les problemàtiques derivades d'aquest individualisme i la comunitat resulta un recurs bàsic que, com a professionals de joventut, necessàriament hem d'utilitzar tant en benefici de la comunitat com de les persones joves. No oblidem que la comunitat és un pou de recursos per als joves. Recursos formatius, d'oci, de salut, de professionals i entitats que l'acompanyen en el seu projecte de vida. Quan parlem de tasques evolutives rellevants de l'adolescent, trobem el de la recerca de la pròpia identitat i el sentit de pertinença a la comunitat. És en aquesta vinculació i amb el treball periòdic dels joves amb la comunitat on es poden assolir eixes i altres tasques evolutives. Educar en les joves una mirada cap a la percepció de necessitats compartides, problemes col·lectius i conèixer i utilitzar els recursos existents al territori per buscar solucions a les seues necessitats com a una sola comunitat fan possible aquest treball de construcció de la pròpia identitat i també el sentiment de pertinença a un grup el qual, a la vegada, li fan ser com és. El treball comunitari genera de manera natural i pràctica molts dels valors que volem treballar amb els joves. Solidaritat, tolerància, patrimoni, cultura. És ací on hem de ficar l'èmfasi de l'acció educativa, és a dir, vincular les joves amb la comunitat treballant a partir de la construcció i desenvolupament d'accions d'impacte per i amb la comunitat, entenent joves i comunitat com a elements indestriables que dibuixen contínuament i de manera conjunta la vida comunitària. Aquest treball amb la comunitat, a més, permet un efecte de retroalimentació social, ja que quan les accions de les persones joves tenen impacte en la comunitat, es genera una imatge positiva sobre aquestes i passen de ser personatges conflictius que cal salvar a ser actors valuosos a tindre en compte. D'igual manera passa en les joves. Aquest retorn social sol ajudar-les a sentir-se útils i reconegudes i importants. Així funcionen les comunitats. L'acció solidària empodera i genera benestar als qui la practiquen. Tenint en compte la importància d'incorporar la perspectiva comunitària a la nostra pràctica professional, quins recursos podem utilitzar per a promoure l'acció comunitària en el treball amb joves? El mapa Jo-B de la Mancomunitat de la Ribera Alta n'és un clar exemple. Un programa que té com a objectiu millorar la salut emocional dels o les adolescents i joves de la Ribera a través de la seva participació en activitats comunitàries de proximitat. Com funciona? Doncs a partir de la participació de grups de joves s'identifiquen diversos punts generadors de benestar i salut per a elles i ells. Aquests punts, a més, s'organitzen en un mapa de recursos a partir del qual es fa un treball de dinamització i promoció per part de joves i professionals. Llavors, el que proposem en aquest PIN és, bàsicament, incorporar aquesta visió conscient de joves i comunitat a la nostra pràctica professional.
per dissenyar accions que vinculen les joves a la comunitat, entesa aquesta com una agrupació de persones en un territori delimitat amb unes dinàmiques socioculturals comunes, a més de ser un espai bàsic de relació intergeneracional on els joves poden tenir tant valor i protagonisme com els dels adults, del qual les joves també formen part com a elements indestriables i que participen activament en la vida comunitària i en la presa de decisions que els afecten.